Té la paraula la senyora Marta. Gràcies. Bona nit. No, simplement dir que votarem a favor i que per a nosaltres sempre és una bona notícia que el CMSI pugui exposar-se a altres territoris i a altres països i també que el CMSI es deixi penetrar per altres cultures, així com a nosaltres ens agrada que tot allò que ens pertany i que és el nostre patrimoni, com en aquest cas les festes de la Mare de Déu, arriben fins a Corea, crec que van anar el regidor de Cultura i l'alcalde, doncs és important per a que això continuï fent-se i aquest progrés continuï establir aquests vincles en altres països. Deia Josep que se felicitava perquè havia sigut una iniciativa del comitè d'agermanament. El president farà un any aproximadament, ens va convocar a tots els portaveus i ens va explicar que hi havia diverses propostes damunt de la taula i finalment sembla que s'han decidit per Sassuolo, a Itàlia, i res, felicitar-nos tots i que el nostre recolzament. Gràcies. Molt bé, gràcies.